La Biblioteca Municipal de Cambrils comença el curs d'enhorabona i és que la revista Mi Biblioteca, especialitzada en el sector i d'àmbit estatal, publica un article de la Biblioteca de Cambrils. Titulat Tot a un clic, parla del 2.0 i les noves eines gratuïtes per a difondre serveis. La biblioteca el va enviar a la revista per tal de divulgar les bones pràctiques presentades a l'Escola d'Hivern, organitzada per la Universitat de Barcelona, ja que creuen que és necessari donar a conèixer com evoluciona una biblioteca. Tots són al·licients i motivacions per a continuar treballant, perquè moltes vegades pensem que la gent no acaba de ser conscient de tot el treball que hi ha al darrere de la biblioteca. Jo moltes vegades faig el paral·lelisme amb una botiga, no? Si a les botigues no hi ha gent que reposa les prestatgeries, que fa llistes de tot allò que fa falta, que es preocupa per buscar nous productes al mercat, doncs tot això després no ho trobaríem. Doncs aquí a la biblioteca és una miqueta el mateix, veure què és el que es belluga amb el món de les biblioteques i què és el que nosaltres podríem fer, estar en contacte amb el que et demana la gent, mirar de posar-te al seu lloc i que t'agradaria trobar tu aquí, i així doncs anar fent petites coses. La biblioteca va iniciar un nou curs fa 3 setmanes després de les curtes vacances d'estiu. Un nou curs que enceta amb molts usuaris cada dia i amb tendències que canvien respecte a l'any passat. I és que amb la implantació de les noves tecnologies als centres escolars, les mecàniques de treball dels estudiants han canviat i també es noten a la biblioteca. Pel que estic veient aquests dies, penso que bastant similar al que va ser l'any passat. Molta gent, molts visitants, molt de préstec, i llavors, doncs, clar, com que a les escoles ja s'ha implantat la nova tecnologia, que són aquells mini ordinadors portàtils que porten els nens, doncs aquí pràcticament ja també a gairebé totes les taules ja no hi ha papers i bolígrafs, sinó que hi ha mini ordinadors. La Biblioteca Municipal de Cambrils ja ha començat les inscripcions per als clubs de lectura infantil, juvenil i d'adults. Aquests s'iniciaran a l'octubre i encara hi ha places. D'altra banda, l'horari d'hivern no varia i obre de dilluns a divendres de 10 a 1 del migdia i de 4 a 8 del vespre, i els dissabtes al matí de 10 a 1 del migdia.